Explorem. Dissenyem. Ideem. Creiem. Somiem. Innovem. Però per damunt de totes les coses, fem. Consumeix artesania. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Bon divendres. Benvinguts i benvingudes a la Setmana d'Artesania de Catalunya. Escolteu, coneixeu algun artesà o artesana de menys de 25 anys? Doncs n'hi ha. Són talents apassionats i en constant evolució que es plantegen on és la línia fina en aquests nous oficis artesans. Talents que exploren noves possibilitats a través de noves disciplines i tecnologies mantenint intrínsecs els valors de l'artesania, com aquests artesans de la ceràmica que combinen la tecnologia 3D amb un treball fantàstic de les textures. Però abans de conèixer els quatre creatius del programa Talent Jove, reflexionarem sobre el paper de l'artesania en el món post-Covid-19. Avui, artesania, societat i talent jove, perquè l'artesania pot salvar el món. Bon dia i benvinguts al cinquè bloc de la Setmana Artesania 2020. Aquest bloc porta per títol Artesania i Societat i l'encetarem amb una taula rodona on tindrem el privilegi d'escoltar alguns dels nostres premis nacionals. Els Premis Nacionals d'Artesania reconeixen cada any les persones i les empreses artesanes que s'hagin distingit en la producció, el disseny, el prestigi i, en definitiva, la posada en valor de l'artesania catalana. La Generalitat de Catalunya vol correspondre a la vàlua i la transcendència que té l'artesania i reconèixer les persones que tenen una obra i una trajectòria d'excel·lència i que aporten elements d'innovació i de prestigi al nostre sector. Modera la taula rodona en Ricard Planes, editor de la revista Bon Art, a qui cedeixo la paraula. Bon dia, Ricard. Molt bon dia. Moltes gràcies, Carme, per aquesta introducció i donar la benvinguda a tots els que ens mireu a través de les xarxes socials o de tots els altres dispositius possibles. Primer de tot, agrair la presència de tots els que avui estaran amb nosaltres, Albert Blancafort, Esther Luesma i Xavi Vega, Martí Pasqual i Teresa Rosa. Avui, per motius logístics, Toni Comella, que havia d'estar entre nosaltres, no podrà ser-hi, però això sí, tenim quatre Premis Nacionals d'Artesania i un d'ells representat pel seu fill, en Martí Pasqual, ja que en Josep Maria Pasqual ens va deixar l'any 2017. Però sense més preàmbuls, ubiquem una mica d'aquest tracte, aquesta taula rodona. Sabem que el Covid ha generat molts interrogants. El món de l'artesania no s'escapa de tots aquests interrogants i avui diferents agents d'aquest sector que tenen capacitat i evidentment pateixen les conseqüències de tot el que està succeint ens donaran a conèixer els seus punts de vista, com superar per poder fer un discurs també en positiu. El Covid també ens ensenya moltes coses, en positiu i en negatiu, i d'aquesta taula rodona en volem treure algunes conclusions doncs, que ens serveixin per avançar en unes societats post-Covid que, de veritat, seran bastant diferents. Sense dilatar-nos a més, el que estructurarem aquesta taula rodona en dos apartats. En un primer, les quatre persones que ens acompanyen faran una petita glosa del que ells creuen sobre el tema d'aquesta taula rodona i posteriorment passarem a un debat i finalitzarem doncs, la taula rodona amb unes conclusions que ens serviran per visibilitzar el que s'ha pensat i el que s'ha reflectit durant aquests dies. Així mateix, comencem amb Albert Blancafort. Abans de tot, farem una petita introducció de qui és Albert Blancafort. És mestre artesà organer per la seva excel·lència en l'ofici reconeguda a nivell internacional. És continuador d'una nissaga familiar de quatre generacions. I, per altra banda, Albert Blancafort es va formar com organer en la empresa familiar i va complementar la seva formació a Àustria i a Alemanya. Albert, molt bon dia
i gràcies per ser amb nosaltres. Hauries de posar el micro perquè la mímica ja ens dona possibilitats, però no tantes. A veure si ara t'entén. Sí, ara se sent perfectament. En tot cas, una mica com hem comentat, poder fer una mica de glosa sobre, sobre el que tu consideres en aquests moments. Sí, sí. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-nos i per fer una mica aquesta reflexió sobre quin és l'impacte o quina és la significació d'aquest període que estem vivint. És a dir, el Covid no ha deixat d'afectar-nos a tots plegats des de la vida quotidiana a la nostra activitat. És a dir, per sort nosaltres no hem hagut d'aturar l'activitat perquè tenim projectes a llarg termini, els orgues són peces molt grans, és com fer una casa. Llavors, això té una inèrcia i no ens ha suposat una aturada immediata de les comandes o de l'activitat. El que sí que, evidentment, ha condicionat doncs, són molts processos, des de prendre les mesures adequades doncs, de prevenció, rentar les mans, distàncies, etc. Després també a moltes altres qüestions, com els manteniments dels orgues, que aquests sí que realment s'han aturat, perquè estan en espais públics i molts d'aquests llocs doncs, han aturat la seva activitat. Ara, dit això de l'afectació a la nostra activitat, el que sí que veiem i notem que el Covid és un pretext perquè hi hagi un canvi. I és el pretext d'un canvi que l'estem vivint no només en aquest nivell de Covid, sinó en molts altres nivells, doncs, sobretot a nivell ecològic i una mica a nivell humà. És a dir, el Covid potser ha sigut l'accelerador de que tot això es pugui dur, que s'hagi de dur a terme, perquè si no estem com molt acomodats doncs, a continuar i ens és molt fàcil, molt difícil canviar les nostres actituds, els nostres costums, i en canvi el Covid sí que és un pretext doncs, per canviar, com ara mateix, aquesta conferència mateix n'és la prova, i ara mateix doncs, en lloc d'estar tots junts en un escenari com podíem estar o com hem fet altres vegades, ara estem aquí doncs, cadascú des del seu espai, des dels nostres tallers o des dels nostres habitatges. I diguem-ne que tot això té parts bones també, evidentment. Jo penso que la part bona o la part més bona que estem notant és una humanització. Vull dir, aquesta confrontació amb la nostra debilitat com a comunitat també ens ha fet més humans, ens ha fet més humils, ens ha fet més dèbils, i a la vegada també ha fet que ens ajuntem una mica més. I aquest esperit de cooperació és una de les essències de l'artesania. És un dels valors que té. Evidentment, el món està canviant amb una velocitat molt, molt, molt ràpida. I això ho fa en molts aspectes. O sigui, en l'aspecte més de productiu i industrial, l'artesania està rebent els canvis que la indústria està patint en aquests darrers temps a nivell d'irrupció tecnològica, robòtica, 3D i fins i tot la intel·ligència artificial, que sembla ser que serà el proper pas i que del qual, de totes aquestes coses, l'artesania no és que se n'hagi d'enlliurar o l'hagi d'esquivar, sinó que ha de trobar les coses bones per poder-les implementar, perquè estic segur que podrem produir uns objectes adequats en una societat que està canviant. El valor de l'artesania, que és fer aquesta peça única, és aquesta peça amb una càrrega humana que la indústria, per molt preu competitiu que tingui, no pot suplir, doncs és el que pot aportar en la societat del futur. Hem de detectar les escletxes, els espais que deixa tota aquesta nova situació per poder col·locar l'artesania en aquest lloc. I estic segur que hi són i que hi seran
i que doncs, serem capaços tots de trobar el lloc i la manera de fer uns productes amb aquest plus d'humanitat, de profunditat i de valors, i fer que realment l'artesania, que és un fet que no desapareixerà, jo penso que acabarà fent una transformació. És a dir, jo que acabaria amb el titular de dir l'artesania no desapareix, sinó que es transforma. Moltes gràcies. Això és quasi el títol d'una música que tots coneguem, no? Com l'energia, que no desapareix, es transforma. Correcte. Molt interessant i tindrem temps per anar debatent totes aquestes coses. En tot cas, ara passem la paraula al duet Esther Luesma i Xavi Vega. Gràcies per ser avui aquí. Esteu molt concentrats, gràcies. Us veiem, eh? Sí, gràcies. És molt atent. En tot cas, abans de donar-vos la paraula, fem una mica de recopilació sobre què heu fet i qui sou. Sou un estudi dedicat al disseny i producció d'objectes artístics en vidre amb tècniques contemporànies. Sou dissenyadors i artesans dedicats a l'edició de sèries limitades de vaixelles per l'alta gastronomia. Heu produït per creadors com Ferran Adrià, Paco Pérez, el Germán Roca, i el vostre bagatge ha servit per fer del fet gastronòmic alguna cosa més, estar en un estat superior. Moltes gràcies i teniu tota la teniu la paraula. Hola, hola, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-nos també. Aviam quan comencem. Nosaltres sí que... Perdó un segon, és que em sento molt mal. I voltes anar per aquí? Sí, us sentiu com dobles. Ara, sí. Ja sabem que sou dos, eh? Però... Sí, exacte, però tampoc cal... Tot cal aquesta duplicitat. També, exacte. Ara millor, oi? Sí. A nosaltres sí que diguéssim que l'afectació del Covid i del confinament ens ha afectat directe, perquè, com bé deies, Ricard, els nostres clients són els restauradors, els chefs. Per tant, evidentment, com ells tanquen, nosaltres ens vam parar les comandes i bé, vam estar un mes i mig amb el taller tancat i a partir del maig vam tornar a començar a poc a poc, no? De fet, ara feia unes setmanes que estàvem ja tot l'equip complet i bé, tornem a estar en aquesta fase. No? Per una banda, pensem que ens haurem d'anar acostumant, no? Una mica a la situació. No, el Covid no marxarà en 4 dies, som tots conscients. I el marc post-Covid cal veure quins canvis es quedaran i ja no marxaran o coses que potser fins ara no ho tenim clares. No? Una de les coses que crec que tenim els artesans o els petits tallers és aquesta capacitat de per una banda, d'acostumitzar i, per altra banda, d'adaptar-nos als canvis. Però això no és ara pel Covid, sinó que és de sempre, no? No és la primera crisi que passem, sí, en aquest nivell, però no hem anat passant crisis, no? Nosaltres l'any que ve farem 30 anys de taller i hem anat passant per diferents etapes. I jo crec que el que ens permet el nostre tipus d'empresa és aquesta... No tenim una inèrcia tan gran com per no estar temps a reaccionar i a fer petits canvis. No? Hem d'anar adaptant-nos sempre una mica al moment. No? Crec que hi passa a tothom, en general, a qualsevol empresa, però crec que l'artesà té aquesta capacitat pel fet de ser una empresa petita, no? En general. I crec que és un valor que hem de tenir en compte i tenir-ho.
Xavier, què hi dius? Digues, jo no ho veig tan optimista com l'Albert, en el sentit que tot això fa que evolucionin cap a una certa complexitat. De fet, l'estructura de la humanitat és així. I tampoc és tranquil·litzador. Jo crec que enviar un missatge tranquil·litzador, com quan al principi de Covid es deia que tot anirà bé, aquest tipus de coses són molt infantils. Jo crec que és un moment de canvi important, que no sé si la capacitat del ser humà està a l'altura per entendre i canviar tot el que està provocant el planeta o tot el que està provocant en la segona cosa de societat. De fet, el Covid és molt possible també que sigui una cosa que ha generat el ser humà al planeta. Jo veig una situació preocupant, molt preocupant. Crec que és la manera més adulta d'enfrontar-se de la realitat. I el discurs aquest de que en èpoques de crisi hi ha una oportunitat, crec que és un discurs bueno, que ja està molt amic i que sí que és veritat, però en moments de crisi són moments de crisi. En moments complicats, en els quals sí que és veritat que sempre hi ha coses positives, però en els moments que no hi ha crisi també hi ha moltes oportunitats. De fet, si Amazon ara ven dos vegades més, era perquè ja estàvem i era donant resposta a les necessitats d'ara. Llavors, no sé, el discurs al final que queda és el de sempre. Fer el millor possible, la millor qualitat, responent a les necessitats d'un mercat i posar en valor els nostres articles i el nostre ofici. Molt bé, ha sigut un bon resum en clau de realisme pragmàtic. En aquest sentit, sabem que ho hem de ser, no? I com ha dit l'Ester, no? El component de resiliència i d'adaptativitat és una qüestió inherent no només al món de l'artesania, sinó de l'art i de la societat en general. En tot cas, moltes gràcies per l'aportació. Ara donem la paraula a en Martí Pasqual. Martí, bon dia. Bon dia. Avui estàs en condició de representant d'una nissaga familiar i en tot cas d'en Josep Maria Pasqual Arnella. L'empresa Pasqual Arnella va néixer el 1892 com a fabricant dels populars cavalls de paper maixé i el 1970 la introducció del plàstic. Ara que parlàvem de revolucions ja va fer que vosaltres haguéssiu de replantejar-vos-ho tot de dalt a baix, no? La nova manera d'entendre la realitat, els nous materials, doncs va fer que haguéssiu de fer I+D i canviar de paradigma. Des de llavors l'empresa és un referent en el vostre sector, especialitzat en treballs personalitzats i amb una àmplia gamma de productes d'artesania, expositors i decoració comercial. Martí, moltes gràcies per ser avui aquí i et toca a tu parlar del que consideres que la Covid ens està fent des del plantejament que creguis oportú. Moltes gràcies també per convidar-nos, per citar-nos en aquesta taula rodona. Tal com deia el Xavier o l'Albert i l'Ester, suposo que hi ha molts punts de vista diferents i depenent molt de des d'on es mira, de quin negoci i de quina situació cadascú afecta més o menys. Jo intentaré dir més coses positives que negatives, ja que ja en tenim prou. I intentar un punt de vista optimista, diguéssim. La situació de l'artesania, almenys la que coneixem nosaltres, ja era complicada. Competència industrial, la importació de l'Orient Llunyà, els canals de distribució. Nosaltres ja coneixíem molts artesans que havien anat minvant i inclús morint. I ara, clar, amb el tema del virus, clar, alguns segurament ja no tornaran a aixecar cap, no? Si tanquen una fira, si no pots aixecar la persiana, doncs va, és molt complicat. L'altre dia llegia a la BBC que el Regne Unit, després del turisme de restauració, l'artesania és el sector més afectat.
i el que es pot endur més, i potser més dèbil, no? Potser el que no... el que té més possibilitats de desaparèixer. Els altres potser perviuran amb més o menys dificultats. Però hi haurà oficis, hi haurà tècniques que pot ser que desapareixin. Ja no parlem, no, de nivell mundial, no? Que, vist des d'un altre prisma, hi ha països que l'artesania, Sud-amèrica, Àfrica, Índia, que l'artesania és molt literalment menjar o no menjar, i en condicions molt precàries. La situació és, suposo que és bastant paradoxal, no? Jo el que crec és que, com deia l'Albert, la humilitat que ens està donant aquest bitxo és una bona cura d'humilitat, diguéssim. D'altra banda, clar que hi ha coses molt bones. A la nostra empresa, jo recordo que, tal com has dit abans, quan es va introduir el plàstic al mercat i a les joguines mecàniques, ens va afectar molt i l'IMSD ens va permetre sobreviure. El meu pare va crear una sèrie de sistemes que van reeixir. I també, per exemple, la Guerra Civil, el nostre negoci va quedar molt tocat, desmantellat, però bueno, la postguerra va servir per teixir noves aliances, fer nous productes i créixer. El 2008 igual. En aquest cas, l'exportació va ser clau i encara ho és, de fet. Per tant, hem de... Bueno, clar que hi ha oportunitats. La frase aquesta és tòpica, típica, però suposo que tota frase d'aquest tipus té alguna cosa de veritat. I ara nosaltres, en el nostre cas, clar, nosaltres treballem molt amb les botigues i les marques, perquè bueno, també fem maniquins i expositors, i clar, el tancar, complicat, molt complicat. Ens han deixat de comprar, o almenys ens van deixar de comprar, i clar, no tenien diners, però havien de dedicar els seus diners a una altra cosa que no sigués amb decoració o amb maniquins. I vam començar, clar, el primer que ens va ocórrer va dir, home, doncs, si ara hi ha mascaretes per tot arreu, promocionem caps per exposar les mascaretes. És una solució així, un petit recurs que, bueno, no ens ha anat malament. Per tant, és qüestió de moure's. Tal com també deia l'Esther, l'artista, l'artesà, és una persona molt resilient, avesada a lluitar per l'amor a l'ofici i a lluitar pel seu negoci i a fer de tot i bé i ser una... intentar treballar com una gran empresa sense ser-ho, el més professional possible. I això fa que, com també ha dit ella, la flexibilitat que tenim i sobretot la creativitat, ens hi hagi esperança, no? I com també deia l'Albert, canvis que permet trobar aquestes escletxes que ens obrin oportunitats, que de fet hi són. Això és com el que no troba mai feina, no? Diguéssim, és que, clar, però és que si no em busques no trobaràs. Doncs això és igual. Per mi o per nosaltres, moltes vegades es redueix al treball. A l'atracció sang, que diuen, i d'aquí sempre alguna cosa ens sortirà. És un 1% la sort. I és curiós perquè l'artesania no és un... En molts sectors de l'artesania no es consideren essencials. I per això han patit, no? La gent s'ha dedicat a comprar elements de protecció personal, queviures... I els ha afectat. Però si ens fixem en el confinament, sobretot quan són moments de tancament total, a casa, a les famílies, era bàsic fer servir les mans, encara que sigués una artesania de manualitat. Però algú per abstreure's, per distreure'ns i alhora per crear. Suposo que és també una necessitat molt, molt humana. Per tant, mirem de ser optimistes i pensar i treballar molt.
Molt bé, gràcies Martí per l'aportació i sobretot per aquesta final que m'ha agradat molt, el de fer servir les mans. Algunes vegades, quan he pogut parlar amb l'antropòleg Eudald Carbonell, ell diu que una de les parts més importants que tenim són les mans, que són les que ens ajuden a generar un coneixement. Entre les mans i les connexions neuronals del cap hi ha una relació molt directa, i suposo que el món de l'artesania això ho té com a paradigma, i suposo que el Covid ens ha fet treballar i fer servir sobretot les mans, però també molt la tecnologia, com està passant avui en dia. Sí. Ja per... Perdona, una cosa. Això que deies de les mans, o que comentàvem de les mans, suposo que tots els meus companys i els que estan mirant-nos per internet veuran que moltes vegades quan treballes, quan utilitzes la fusta, vols posar una cola, vols aplicar una capa de pintura, tens moltes eines, algunes més mecàniques, algunes menys. Però moltes vegades la mà, el tacte, la connexió nerviosa amb el teu cervell que et dona els dits, no és insubstituïble. Hi ha feines que només es poden fer amb les mans. Hi ha tactes, hi ha textures que només les pots notar amb les mans. Ni a la millor desbarbadora, ni a la millor perforadora, ni a la millor pinzell et donaran la connexió, diguéssim, de les mans. Només aportar això perquè ens n'adonem que són insubstituïbles, no? I que, per tant, l'artesania ho és, també. Perfecte. Moltes gràcies. Ara la propera persona per tancar aquesta primera ronda i després ja començarem una mica amb el debat de moltes de les coses que s'han anat dient és la Teresa Rosa Aguayo. Hola, molt bon dia, Teresa. No te sentim, no sabem si... Hola. Ara, perfecte. Bon dia. Moltes gràcies. Quan vam demanar que ens féssiu, ens passés unes quantes línies, tu vas dir cordobesa que viu a Barcelona. és una molt bona definició. I després, per altra banda, podem dir de tu que has realitzat estudis a l'Escola d'Arts Aplicades de Còrdoba i a l'Escola Massana de Barcelona. El 87 inicies el teu propi taller, especialitzat en tècniques tèxtils tradicionals, en processos artesanals. I a partir d'aquí el que vols és, a través d'un taller com el taller Escola Tèxtil Teranyina, començar a difondre doncs, aquest bonic món que moltes vegades és bastant desconegut. El tèxtil, tot i que el portem incorporat sempre que anem vestits, altres coses és tot aquest món i de què se'n deriva. Jo que sóc de Girona puc dir que a través de l'Escola Catalana del Tapís i fins i tot també veure la tradició de l'Escola Aymat a Sant Cugat del Vallès sempre és un gaudi, no? Veure la llarga tradició que hi ha en el món tèxtil. Teresa, torna paraula. Sí, el món tèxtil a Catalunya ha sigut molt important i entre tots intentem que continuïn sent-ho. No? Jo, pensant per aquesta taula rodona, donant voltes, el que havia pensat era que moltes vegades quan hi ha crisi o quan hi ha problemes, mirar enrere i mirar d'on venim, penso que és una cosa que sempre funciona bé, que va bé. No? Aleshores, hem de tenir en compte que l'artesania és una activitat que ha acompanyat l'ésser humà al llarg de la seva història. Hem de tenir en compte que l'home utilitza les mans per a crear un objecte utilitari. En aquell moment va utilitzar la ment i les mans i va ser quan va començar a donar els primers passos de la humanitat. Heu de pensar que els artesans al llarg de la història han sigut molt importants a la seva comunitat. Durant segles han estat dissenyant, produint i resolvent totes les necessitats que tenien els seus congèneres. O sigui, que sempre ha sigut una activitat que ha estat arrelada al ser humà. No? Quan l'home uneix les seves mans per agafar una mica d'aigua, està formant el primer vol. I d'aquesta manera, des d'aquest primer vol fins ara, ha anat perfeccionant de tal manera totes les eines i tot el que s'ha anat necessitant d'objectes quotidians, que d'alguna manera alguns d'ells han arribat a la perfecció. Difícilment en aquest moment s'hi pot millorar alguna funció d'aquests
perquè hem arribat al màxim de la seva funcionalitat, no? Jo penso que no s'ha d'oblidar d'on venim i qui som, no? D'alguna manera, no? Des d'aquest primer vol, doncs mira, ha passat molt de temps, però l'artesania continua estant aquí al costat de la societat i té el seu lloc, no? Jo penso que l'artesania i l'artesat han anat sapiguent bueno, adaptar-se al moment que l'ha tocat viure. Han tingut un moment molt, molt difícil, no? com bueno, la revolució industrial. Llavors, l'artesat ha anat reinventant-se i aconseguint un espai sempre al lloc de la societat. No? En aquest moment, jo penso que, més o menys, la manera d'anar sortint està fent realitzar petites peces, petites sèries, que d'alguna manera ja havia comentat algun company que és on no arriba la indústria i nosaltres tenim ahí un paper molt important. És en el paper que donem un servei a la societat i d'alguna manera estem creant i estem fent el nostre treball, no? Que és com ens sentim còmodes i realment és la nostra funció, penso, dintre del que seria la nostra societat. Jo no crec que la pandèmia pugui con l'artesania ni con l'artesà flotarà, segur que flotarà i que continuarem perquè no n'hi ha un altre remei i perquè és una funció que sempre ha estat arrelat al ser humà. Perfecte, Teresa. Veiem el teu discurs, és altament concís. Anem molt bé de temps, sembla que ens hàgim posat d'acord perquè havíem acordat de fer aquesta primera ronda. En tot cas, jo esbossaré alguns punts que poden ser d'interès i després el debat està obert i podeu anar desenvolupant i dient el que creieu en aquest sentit. Jo apunto unes quantes coses, sobretot l'Esther quan diu que en general l'artesania està al voltant d'empreses, o també ho ha dit la Teresa, d'empreses més petites, que no parlem de grans indústries, i que això dona unes possibilitats a l'hora de poder encaminar camins nous i fer aquest punt d'adaptabilitat molt més ràpid. Després també s'han parlat de coses que en el fons poden semblar tan antitètiques com intel·ligència artificial versus artesania, com es podran incorporar aquestes coses. També altres qüestions que s'han pogut comentar és la qüestió del quilòmetre zero, no? En un món on radicalment el tema de la mobilitat serà un paradigma, la petjada de CO2 i tot el que suposa, doncs, la mobilitat haurà de reduir-se d'una manera substancial o s'haurà de repensar de manera molt impotent, com l'artesania i la proximitat amb els agents amb els quals conviu poden ser una font molt, molt més important, perquè la societat ens mirem, doncs, els petits artesans i poder arribar fins a ells. O, per altra banda, doncs, una mica el que ha dit en Martí o la Teresa, doncs, el tema de la complicitat que hi ha de la funcionalitat del fet de l'artesania i de la seva resistència, no? Sobretot perquè amb aquesta connexió tant amb la natura, perquè molts dels materials que es fan servir doncs tenen aquesta essència de natura com som nosaltres mateixos. A partir d'aquestes reflexions que vosaltres heu dit i que jo he traduït ara, podem començar el debat. No sé, Albert, Martí, Teresa, Xavier, com veieu tots aquests nous paradigmes i cap on volem anar? I no us calleu, eh? No, jo en principi, bueno, hem de ser realistes, com deia el Xavi, i en principi realment és una situació difícil, no només per a l'artesania, sinó en realitat per tothom, per a tota la societat. Estem vivint una situació que és totalment inesperada i totalment, bueno, que no sabem res del que passarà, no? Però, d'alguna manera, l'home sempre té la capacitat aquesta d'adaptació. És fantàstica aquesta sensació de que l'home pot continuar. I jo penso que, d'alguna manera, bueno, entre tots podrem tirar endavant i passar aquesta pandèmia, perquè això passarà, però l'ésser humà no passarà i la societat no passarà i l'artesania tampoc passarà, perquè és una cosa que està arrelada, no?, a l'ésser humà. Albert. Bé,
No sé si se'm sent. Sí, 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 perfectament. Sí. No, no, jo voldria reafirmar una mica que el Covid potser no és el centre, sinó que el Covid és el pretext per aquest canvi que tots sabem que s'ha de fer i que ens costa molt treure'ns dels nostres costums, de les nostres habituds, això que es diu de reinventar-nos i tot això costa molt, i fins que no et donen una empenta, realment no ho fas perquè estàs ocupat amb altres coses, etc. Per tant, el Covid jo considero que pot ser un pretext, no dic que ho sigui, però pot ser l'accelerador perquè realment això succeeixi i que es donin una sèrie de canvis que, mica en mica, ens han de portar cap a un, diguem-ne, una humanitat del que és l'ofici o del que són la feina que l'home pot fer, perquè en molts altres camps, sobretot en la indústria, tot el que és la mà d'obra es anirà substituint tant la física, que ja ho fan avui en dia tots els robots, aneu a qualsevol fàbrica d'aquestes grans, la Seat o alguna d'aquestes fàbriques, i hi ha més robots que persones, i en certa manera té un punt d'alliberador, però per una altra banda, doncs, hi ha tota una sèrie de valors que poden fer que l'activitat humana, sobretot l'activitat laboral humana, es pugui dirigir cap a aquests aspectes més humans, això que dèieu, més en contacte amb els elements de la natura. I tot això, ara, clar, sembla que jo estigui aquí, com algú ha dit, doncs, parlant de flors i violes, no? Però és que potser d'aquí 15 o 20 anys s'haurà vist tot això que ens està passant ara com la clau de volta, perquè la nostra manera de treballar hagi canviat. Penso que aquí hi ha una labor molt important, no només dels artesans, no tot està a les mans dels artesans, també està a les mans de les administracions, de poder generar o de poder explicar aquesta oportunitat que es pot donar o que es pot obrir a molta gent que ara mateix no saben quina orientació laboral poden agafar. I, en canvi, nosaltres, en molts tallers nostres, ens trobem que tenim feina i, en canvi, no tenim gent jove o nova. Per tant, també és una qüestió molt, molt important que les administracions una mica també ajudin a complir en aquest canvi. No? Xavier? Et veig que tu vas mirant en filosofia. Entenc molt bé el que diu l'Albert i tant de bo el ser humà canviï en actitud, no? Però és que, perdoneu, però jo seré el negatiu de la sessió, que quedi clar. Però ja està bé, necessitem aquest contrast. Però jo no ho veig clar. Jo crec que ara mateix estem cap a una societat cada cop més tecnòcrata i la mostra és aquesta reunió, per exemple, o la distància humana cada cop és més gran, on hi haurà més separació de classes econòmiques, on hi haurà un poder pitjor repartit. Estem anant cap a un sistema més oligàrquic, etc. I tant de bo... Aquest tema és el que farà que amb la crisi del Covid les mesures ecològiques s'apartin, perquè com serà una situació econòmica complicada, doncs és millor que les indústries continuïn funcionant contaminant que no continuïn. O sigui, és l'excusa també perfecta per fer la contra. Llavors, tant de bo siguem capaços, entre tots i els governs, en entendre el que passa i situar el ser humà dintre del planeta. Respecte a l'artesania, estic completament d'acord que ens adaptem, que ja han passat diverses crisis, que aquesta no la coneixem molt, no sabem què passarà, però que sí que hem de llançar els valors i els missatges que tenen les nostres peces. Vull dir, al final
com deia la Teresa, o com estudien tots, és quasi bé un sistema de comunicació humà, no? De cor a cor. De quan un fa una peça que emociona l'altra, s'estableix un vincle, una comunicació molt profunda, no? Que és una cosa que no podem fer altres tipus d'objectes. No? Pues, tant de bo això s'entengui i es posi en valor i la gent tingui més ganes de tenir experiències i de vida a casa seva o al seu entorn. No m'enrotllo més, però si no... No, l'Ester t'estava mirant i em feia gràcia algunes de les mirades dels comentaris, però m'agradaria saber també el seu punt de vista. Ester, te toca. Sí, ara, digue... sí, ara tenia, perfecte. Tenia el micro tancat i no trobava el micro. Bueno, estic d'acord en parlar amb la Xavi, també. Jo volia introduir un concepte que seria, bueno, una mica, ja l'hem apuntat, algú, que seria que potser el que canviarà més serà la manera de vendre. Vull dir que el Martí deia, no?, que es tanquen fires, no?, però dic fires petites de venda directa, però també professionals, no? La primera fira grossa que es va ajornar va ser la del mobile, no? Veurem si l'any que ve es fa o no es fa, no? Per tant, si sempre ha sigut molt important la imatge, la fotografia de les nostres peces, les webs, ara encara ho serà més, no? Nosaltres venim a tot el món i, en realitat, moltes de les vendes que fem les fem via web, via Zoom, ja fèiem unes abans. Ara, potser la gent cada cop li costa més, abans ens costava més tot, no? Aquest tipus de, una telereunió, no? Ara, mira, tenim aquest avantatge que ens hem acostumat a tractar-nos de més o parlar-nos de més a través de les pantalles. Quin problema tenim? Que el nostre material cal tocar-lo. En general, quan un compra un objecte, és impossible quasi no... Sí, el Martí, no? De les mans, no? El tacte, no sé què, per força, que ho vegis, no? Per tant, hem de comunicar a través d'aquesta imatge gairebé aquest tacte, no? És tot un repte. I crec que el que potser fa molts anys, no?, que es parla del dissenyador que ajuda a passar, a posar el dia, tal. Jo crec que el que sí que ens fa falta potser són els dissenyadors gràfics, perquè fer d'artesà, de dissenyador del teu producte, i a més de dissenyador gràfic i de fotògraf, ja és la papera, no? Cada cop tenim més feina i més especialitat a tenir controlades. Per tant, crec que entre tots hem de fer un esforç de tots nosaltres, administracions, també, per enfortir aquests temes, no? Que a vegades són els que potser són més coixos, no? O fins i tot on anunciar, quines publicacions, que a més serà diferent a la de la publicació que s'hagi d'anunciar l'Albert, no? Els Orgues, a la que nosaltres ens anunciaríem, o la Teresa, no? Trobar tot aquest ventall de llocs on exposar, nous llocs on exposar, que no serà, que potser no és la fira del carrer ni més on jo em sé o les que siguin, també potser serà el que jo trobo que necessitem més accelerar, no? O que estem treballant menys durant tots aquests anys d'evolució, no? Jo trobo allò. No, està molt ben apuntat, Ester, sobretot per el que estem veient, no?, de les vendes online, que a través de la Covid com s'han disparat. Algunes vegades, malauradament, a costa de que fossin grans multinacionals que són les que capitalitzen bona part d'aquestes vendes. Però estar ben posicionat a les xarxes és condició sine qua non avui en dia. Martí, com ho veus? També ens estan arribant algunes preguntes de la gent que ens va veient. Algunes les aniré introduint. Acabem amb en Martí i introdueixo una de les preguntes que ens ha arribat. Això vol dir que tenim gent que s'interessa per tots aquests temes i els vincles d'artesania i Covid.
Bueno, com s'ha dit, i com també comentava la Berta, és important que sabem explicar què fem. Més que primer trobar què fer per l'artesania, de vegades explicar què és l'artesania. A mi, a vegades, quan parlo amb gent que no coneix el món, té una càrrega de la paraula, a vegades, com inclús una mica pejorativa. Va, que treballes amb les mans, o que fas ninots de cartró, i no, jo crec que a vegades no s'explica prou bé i no sé si és sobretot una cosa, a vegades, que les institucions han de fer la seva feina, però per explicar ben bé què és l'artesania i el molt que representa per la societat. Com deia la Teresa, és algo tan primari com beure aigua amb les mans, que ja fas, ja crees una forma, no? Jo a vegades crec que s'ha d'explicar. L'artesania és molt, molt variada. Aquí mateix tenim teixits, tenim eines per la gastronomia, tenim orgues i tenim paper maixé. Per tant, si ja és prou variada per si, és complex, no? Però a vegades falta explicar ben bé el que es deia, el valor que té, no? Després, si jo converteixo també el punt de vista que té el Xavier, sí, que és una mica que s'ha estat polaritzant tot, pot ser més oligàrquic, a les grans empreses potser no els interessa que la gent es faci les seves pròpies coses, interessa que les comprin. Sí. Bueno, hem d'admirar el positiu. Si l'Esther deia que el tema de tocar les coses, no?, que és tan important, no?, que clar, és una mica... no quadra, no? Que no puguem viatjar per ensenyar els nostres productes, que s'han de tocar. En el nostre cas és molt important, perquè comprem un maniquí de fibra de vidre amb un de paper, de pasta de paper. Clar, el tacte no té res a veure. Potser la mateixa intel·ligència artificial i les noves tecnologies que ens poden perjudicar en alguns aspectes, en altres ens poden ajudar. Vés a saber si aviat podràs tocar un plat així des de casa, no sé com. Per tant, sí... Buscar camins, no? I no sé. Si ets optimista, busques el positiu. Per tant, buscar recursos on sigui. Home, això que comentes, Martí, avui en dia amb les impressores 3D es comencen a generar paradigmes de poder enviar alguna cosa, no? I tenir un material que no t'ho reproduirà de manera perfecta, però potser almenys veuràs la volumetria. I potser això està traient les feines als grans fotògrafs, no?, que estan intentant contínuament jugar per trobar noves perspectives de les imatges. Sí, nosaltres, quan vam començar... Bueno, per fer un motllo, a vegades necessitem un model, no? I els models normalment els han fet els escultors a tota la vida, no? Inclús de la imatgeria religiosa d'Olot, que hi havia molta tradició. I ara, quan nosaltres necessitem un model... Clar, els escultors es veien amenaçats, no? Tenim escultors aquí, algun escultor a Alemanya, no?, que són molt bons, però que, clar, se s'han adaptat. I, clar, una impressora 3D, que els dones un arxiu, hòstia, et pot imprimir una figura humana ràpid i bé. Bueno, el que han fet és fer-se escultors 3D. I ara mateix esculpeixen amb el ratolí. Hi ha coses que les han d'acabar amb les mans, com dèiem abans, però s'han adaptat i els que s'han adaptat han sobreviscut. Les amenaces, bueno, han sigut algo... Han de treure el bo de l'amenaça i aprofitar-se i sobreviure. Una de les preguntes que ens ha arribat és, donat que tots sou empresaris, posa, per superar una crisi, que s'ha de ser més artesà o més empresari? Potser cal les dues coses, no? Però com ho veieu? Albert, Xavi, Teresa... Les dues coses, no?, són importants. El que sí que és veritat és que aquest mes i pico que hem estat confinat, bueno, s'ha aprofitat molt bé, perquè en una empresa, en un taller com el meu, sempre n'hi ha tanta activitat que costa molt trobar el moment de sentar-se i començar a mirar globalment què portes, on vols anar i què producte està funcionant. Bueno, això ja més o menys ho pots veure, no? Però aquello de reflexionar sobre el que estàs fent, moltes vegades no tenim temps. I jo penso que això ha sigut com una mena
dins de lo horrorós, però ha sigut com una mena de regal, no? De dir, bueno, aquest temps està dedicant només a la part que a mi m'interessa, que és la part que sempre ha quedat una mica més oblidada, no? I en aquest sentit, bueno, és positiu, però sí que també el que és important quan portes un taller com el meu, perquè jo, clar, jo puc parlar de lo meu, no? Sí que és important, per exemple, diversificar les feines, no? O sigui, nosaltres tenim pues, col·leccions diferents i després també tenim docència. Entonces, també el diversificar, això també ajuda bastant, no? A la petita empresa que nosaltres tenim, no? Perfecte. Xavi, que anaves, et veia que anaves dient que sí. No, no, l'idea que sí. Bueno, lo del... No hi ha una dicotomia entre artesà o empresà. Vull dir, és el mateix. Jo crec que és el... Si vols intercanviar el que fas per diners, has de tenir una estructura o un pensament d'empresa, perquè a més et dona les eines que es fan servir a nivell estàndard per poder sobreviure. Que jo no veig aquesta separació entre artesania i empresa, és una de les coses que ha de formar part de l'ADN, crec. No sé què penseu vosaltres. Albert, que estàs molt callat, que has començat. No, jo estic escoltant, només estic escoltant. Però, esclar, estic com els altres, de dir, no hi ha l'artesà i l'empresari, sinó que hi ha les tres coses. Hi ha artesà i empresari, s'ha de ser un artesà de l'empresa o de l'empresariat i s'ha de ser un empresari de l'artesania. És a dir, la nostra manera de dur l'empresa és artesanal, i la nostra manera de dur l'artesania, en molts casos, és empresarial, perquè tenim gent al nostre càrrec i tota aquesta sèrie de coses. Per tant, no penso que siguin dues coses contradictòries, sinó complementàries. Perfecte. Sobretot també s'apunta algunes vegades la valorització del concepte d'artesà, no? I l'evolució també del concepte d'artesà, i també hi ha moltes tipologies d'artesanat. El que sí que s'està veient és una reflexió molt profunda per part de la gent de cada vegada estar veient, no? com les coses evolucionen de manera més ràpida i són diferents tot i anant a l'essència, no? És el que deia el Martí fa una estona, que encara està remanent el concepte d'artesà amb allò típic de fer cantis, per exemple, no? I quan l'artesania, com moltes altres coses, en el meu cas, per exemple, l'orgue, els orgues, fins ara estaven molt vinculats a l'església, una cosa cutre, antiga, que no sé què, i avui en dia tot això ha canviat molt i un orgue es veu com un objecte de patrimoni, com una eina cultural, com una sèrie de coses que quan fas un concert, els concerts s'omplen, cosa que feia 20 anys no passava. Amb l'artesania penso que pot passar el mateix i el que també s'hauria de fer un esforç i també de part de l'administració també és ajudar a que aquest concepte d'artesania igual a cosa antiga, desfasada, es traslladi amb l'artesania que hem estat parlant ara fa una estona, no? On hi ha molts components de la manera de fer i de la manera de viure actuals, com és la mateixa tecnologia, que ens ajuda a arribar a resultats molt més precisos o coses que abans costaven molt més i calia un ofici molt... Jo, per exemple, a nivell de fusteria, nosaltres fem moltes peces rodones, corbades, i peces que sense la tecnologia ens seria o molt difícil o molt costós d'arribar. Per tant, el concepte d'artesania penso que s'ha d'anar de mica en mica fent que la societat tingui una percepció molt diferent i molt més moderna, i això farà doncs, que la societat ho vegi doncs, com una necessitat i no com una cosa més aviat folklòrica. Molt bé. Estem a les 12:54. Anem molt bé de temps. Jo m'agradaria que féssim tots una ronda final i ja quasi ens acomiadarem amb aquesta hora que ha sigut intensa i que jo crec que ha passat molt ràpid. Si vols, Teresa,
Comença i anem fent aquesta petita clausura. Jo m'agradaria comentar el canvi que he notat des que jo vaig començar a fins ara. No? Jo penso que sobretot la gent jove en aquest moment s'està apropant a lo que és l'artesania, però d'una manera diferent. Quan jo vaig començar, l'artesà aprenia un ofici i continuava amb aquest ofici, no? I no sortia d'aquí. En canvi, la meva percepció és que la gent jove el que li interessa és realitzar projectes que s'han fet manualment i ara fa processos artesanals. I en cada projecte s'apropa a una tècnica artesanal o un ofici artesà, no? I jo penso que això és un gran canvi que jo he notat, sobretot per com s'apropa la gent jove, no? És aquello de projecte i buscar un taller tèxtil, projecte i buscar una barreja entre tèxtil i vidre, no? Entonces, aprendre a fer allò per a aquest projecte, no? És una mica un poc una idea que vaig veient, no? Perfecte. I penso que això és una manera de que la gent jove s'està incorporant d'una manera real a l'artesania. Molt bé. Xavier, Esther... Ah, o Albert, volies apuntar una cosa? No, jo senzillament fer el tancament ja. Jo sóc absolutament positiu, molt, i penso que l'artesania no només, no és allò que l'hem de deixar que no decaigui, sinó que l'artesania, amb tots els canvis que hi ha i que hi hauran, agafarà un paper més rellevant que el que té ara. No només amb l'activitat nostra, sinó, com deia fa un moment, amb la percepció i la necessitat per part de la societat. Ens toca a nosaltres una mica doncs, fer que això sigui possible. No es donarà sol, però i a tots nosaltres. Però sóc absolutament positiu, malgrat totes les dificultats i dureses i problemes que estan havent que estan havent-hi ara, que ja hi havien abans, perquè ja en veníem d'altres situacions problemàtiques o d'altres situacions molt millorables. Però penso que, de tota manera, al mig i a llarg termini, l'artesania en sortirà guanyant. Molt bé, moltes gràcies. Esther, Xavi, i acabem amb en Martí. Bé, jo també vull donar una visió positiva, eh? Nosaltres som optimistes i endavant i crec que tenim també molt futur per endavant. Nosaltres i l'artesania. Un tema que potser crec que s'hauria de debatre una mica, que potser ajudaria a clarificar això que parlàvem del concepte que té la gent de l'artesania, no? Parlava del canti o d'un orbe, per posar dos exemples molt oposats, no? Tots dos són artesania, però si ho posem, el que ens falta potser és, primer, donar a conèixer, evidentment, però sobretot potser classificar-la una mica, no? Quan nosaltres ens dediquem últimament al tema de la restauració, està clar que quan un va a un restaurant a fer un menú del migdia de 11 euros, va a un restaurant. Però quan va a Sèrie Can Roca, també va a un restaurant. Però un i l'altre, el concepte que té l'usuari és que són dues experiències diferents. I un pot disfrutar molt amb el menú de 12 euros i espera una cosa, i amb el menú de Sèrie Can Roca també disfrutarà molt i espera una altra cosa. A vegades tendim a posar artesania com a genèric i sembla que tot... Clar, un pot pensar en artesania, pot pensar en el canti o pot pensar en l'orga. No? Potser començar a comunicar aquestes diferents artesanies. A vegades no, el fet de ser nosaltres treballant vidre no vol dir que a vegades tenim més a prop una altra tècnica que un altre vidrier. Simplement perquè les vies o el producte que fem és diferent, o què sé jo, no? Perquè si s'entén el concepte aquest que volia apuntar.
Gràcies, Esther. En tot cas, Xevi, tot i que l'Esther apuntava coses, sobretot que és el concepte del que també li succeeix al disseny, no? Quan s'apropa més a aquest punt més artístic o quan se'n va més a les arrels del propi fet, no? I hi hauria com una artesania més d'avantguarda i una artesania que no ho és tant, tot i que pot ser com una heretgia dir això, no? En aquest sentit, bueno, hi ha moltes evolucions, no? O quan veus un càntic que es va presentar a Argentona fet per l'André Ricard, o una bossa catalana de Martí Azúa, que era una reactualització d'un model antic, no? És anar veient l'encaix, també li succeeix al cinema, no és el mateix parlar de l'Albert l'Albert Serra, que parlar d'algun altre tipus d'artesania, bueno, d'algun altre tipus de cinema. No sé, Martí, et toca. No, de fet, suposo que tots més o menys estem d'acord amb els altres i crec que compartim més o menys tots som optimistes i positius. Suposo perquè les coses tampoc, potser no som els més afectats. Suposo que hi ha artesans que tenen relació amb els premis nacionals que segurament ho estan passant més malament, segurament. Sigui per recursos o per el que sigui, no? O sigui que aquests són els que hem d'ajudar i això és el consorci que se n'ha d'encarregar perquè se'n coneixen de gent que ho passa malament, no? És com s'ajudarà a la restauració perquè no pot dur els bars, però en canvi es volen a casa molt bé, doncs els hem d'intentar ajudar aquests i identificar quins són els febles, no? I de l'altre, sí, molt és qüestió de màrqueting. La paraula no és molt artesana, però és veritat. Depèn de com venguis el producte, depèn de com ho expliquis, vendràs més o menys. La feina ben feta no té fronteres, està clar, està clar. I el treball tampoc. Però si no ho vens bé, si no ho expliques bé, complicat. I pel que he vist aquí, tothom, tots nosaltres ho sabem transmetre i tenim eines i potser és la... Hi ha d'haver a nivell més... Això és un nivell, diguéssim, com dèieu abans, no? que pugui explicar ben bé què és l'artesania, perquè nosaltres fem els deures, no? El que s'ha de fer és intentar explicar-ho en general i ajudar els que realment no tenen tants recursos, no sé. Al Regne Unit han fet una gran plataforma online, tots els artesans, per tal de defensar-se, diguéssim, i teixir així com aliances i poder vendre alguna cosa, diguéssim. Hi ha mesures. Hem de ser positius i la gent que mana més, doncs, consultar els que en tenen i ajudar els que ho necessiten. Martí, moltes gràcies. Només ens falta en Xavier, que digui la seva conclusió final. No s'escaparà pel seu pragmatisme. Optimisme, realisme. Sí. Estic molt d'acord amb el que acaba de dir el Martí. Ho subscrit completament, sí, sí. Perfecte, doncs hem arribat a la una. Només introduiré una reflexió que ens ha arribat a través d'una pregunta, no? Que feia una pregunta, quasi una resposta. Si penseu que la situació de distància personal que vivim pot portar la gent a apropar-nos a les persones mitjançant els seus objectes. Jo crec que és una pregunta que pot donar per tot un nou debat, que esperem que arribi aviat. Moltes gràcies a tots per ser la punta de llança com a Premis d'Artesania, pel que representeu, i si aquests debats serveixen per visibilitzar la professió i sobretot per sensibilitzar a la gent de tots aquests vincles, benvingut haurà sigut. I això sí, el Covid l'haurem de mirar capejant com puguem i allò tan darwinià de la selecció natural. Esperem que la naturalesa de l'artesania ens proposa, doncs, la resiliència i l'adaptabilitat i esperar que tot això flueixi tant l'alta artesania com l'artesania més de base. Moltes gràcies a tots i ens veiem ben aviat. Gràcies. Gràcies.